Constantí aquests dies està immers en les festes de Sant Sebastià. Aquestes eren algunes de les millors imatges dels diversos actes que s'han realitzat aquest cap de setmana i on el pregó i el seguici han tingut un paper destacat. I avui, ho dèiem al principi, estrenem secció de viatges. Per tant, molt atents a aquells de casa, que segurament en sou molts, que us agrada viatjar. Laia Díaz, sí o no? Ens agrada viatjar? Molt. En la nostra casa ens agrada moltíssim. La Laia és la creadora del blog de Ruta en Família i això, de tant en tant, vindràs aquí a explicar-nos i a donar-nos també consells a l'hora de viatjar. Sí, perquè viatjar, al final, molta gent pensa que només són els dies que estàs fora de casa, però en el nostre cas, per exemple, que nosaltres viatgem pel nostre compte, els viatges comencen molt abans del dia en què realment agafem l'avió o agafem el cotxe per sortir de casa, i la planificació de tot el viatge, les rutes i tot plegat, requereix molt de temps i també alguns trucs per intentar, sobretot, estalviar diners o per arribar a llocs que potser no són tan turístics i que al final acaben sent més bonics que el lloc turístic que trobaríem a la típica guia. Que també és l'important, sobretot estalviar diners a l'hora de viatjar i de descobrir tots aquests llocs que potser la gent no té tant l'oportunitat. Anem per parts. De Ruta en Família, una mica, d'on sorgeix l'idea i què és? Doncs De Ruta en Família és un blog, ara es diu així, però realment va néixer l'any 2014, que es deia Històries d'una càmera, que era on jo vaig començar a explicar els viatges que fèiem amb la meva parella, i el 2017 tenim una filla, i clar, els viatges passen a ser viatges en parella, passen a ser viatges en família, i llavors és quan decideix una mica, li canviem el nom, li comencem a dir De Ruta en Família, perquè clar, també els nostres viatges canvien, és a dir, fins llavors eren relats de parella i passen a ser relats de viatges amb una nena petita. Que deuen canviar i molt, no? Sí, tot i que tot s'ha de dir que hem tingut sort, que hem tingut una nena que ens segueix molt i que tampoc ha canviat tant, sí que hem canviat una mica els ritmes i potser el que ha canviat més és les destinacions que escollim per viatjar, perquè siguin destinacions una mica més afins a ella o on pugui fer coses ella, que encara és molt petiteta. Però és això, i el blog canvia de nom i canvia una mica de fisonomia, bàsicament perquè s'afegeix ella als viatges. Però la nostra filosofia segueix sent la mateixa, viatjar per lliure, viatjar pel nostre compte, encara que anem amb una nena petita, i sobretot organitzar-nos-ho nosaltres, és a dir, viatjar per lliure i organitzar-nos-ho tot nosaltres des de casa i prèviament. Tot des de zero, tu a poc ens aniràs introduint aquests consells, les maneres de fer-ho, perquè en són moltes, s'ha de tenir molta paciència a l'hora de viatjar, si tu vols muntar tu mateix, sí o no? Temps i paciència podrien ser les dues coses clau. Bé, paciència a mi perquè ja és una cosa que m'agrada molt i ja m'ho prenc com un repte, és a dir, per mi és com un hobby, organitzar els viatges al final és com un hobby i forma part de l'aventura, però sí que és veritat que el temps, si no tens temps, és a dir, es necessita, si tu el que vols és compro uns bitllets d'avió i me'n vaig i arribaré allà, però jo, per exemple, això a mi em posa molt nerviosa, és a dir, no tenir, hi ha gent que li agrada molt viatjar a l'aventura, em compro uns bitllets i me'n vaig, a mi no, a mi m'agrada molt, o conèixer també una mica la destinació, saber on vaig, saber què he d'anar a veure, o saber què no vull anar a veure, perquè em puc trobar coses aquí tothom va a fer això, i jo no vull anar a fer això, perquè no em ve de gust o perquè a mi no m'agrada. Llavors, poder tenir l'oportunitat de decidir una mica prèviament a casa, però per això fa falta, evidentment, molt de temps. Avui, important, tothom, per començar un viatge, Laia, hem de saber la destinació. On anem? Avui tu ens vols donar una mica els consells a l'hora de triar una destinació. A vegades pot semblar fàcil, però també és tota una aventura, decidir on anem de viatge. Bueno, per exemple, el nostre últim viatge va ser una mica una loteria, és a dir, no teníem claríssim ni on anar i va ser ens posem al davant amb un mapa, comencem de zero i decidim. És a dir, jo sempre dic que per començar a organitzar un viatge hi ha 3 factors a tenir en compte. Un són els dies que podem viatjar, o sigui, la quantitat de dies que tenim disponibles per viatjar, les dates en què podem viatjar, si podem viatjar en temporada alta o en temporada baixa, perquè això determinarà sobretot la tercera part més important, que són els diners, que és el pressupost. És a dir, a partir de quan tenim sobre la taula, quan sabem quants dies podem viatjar, en quina època de l'any o en quin moment de l'any podem viatjar i quins diners tenim, a partir d'aquí és qüestió de posar tot això en ordre i començar a planificar. Llavors, a vegades hi haurà viatges que ens vindran donats, és a dir, ara, per exemple, penso en un esdeveniment a nivell mundial molt important, com és el Carnaval de Venècia d'aquí poc. Clar, per exemple, si jo vull anar al Carnaval de Venècia, les dates ja em venen donades. No cal, per molt que jo digui vull anar, no, és a dir, és aquells dies i ja està. Amb què podem jugar amb això? Si tenim molt clar que volem anar al Carnaval de Venècia, doncs una mica amb l'antelació.
És a dir, si jo tinc molt clar des de l'any anterior que hi vull anar, doncs comprar els vols com amb més marge de temps millor, reservar els allotjaments amb més marge de temps, i en aquest cas ens podríem estalviar uns quants diners. Si ens posem a buscar ara, segurament... Ja anem massa justos, no? O hauràs de pagar, és a dir, si realment és el que vols, hauràs de pagar les ganes. Bueno, és a dir, hi ha diverses opcions i cadascú tria al final el que vol. Llavors, quan tenim això decidit, també això ens determinarà també una mica la destinació. És a dir, si decidim viatjar a l'estiu i busquem un destí de calor, no ens n'anirem a l'hemisferi sud perquè allà és hivern. És a dir, clar, és una mica una estira i arronsa de, val, jo tinc aquests dies per viatjar, tinc tants dies per viatjar, i a part, en funció de la quantitat de dies que puguem viatjar, no és el mateix poder viatjar una escapada de 3-4 dies a fer un viatge de 10-15 dies. Llavors, nosaltres... Exacte. Per exemple, nosaltres el que fem en el nostre cas és agafem una bola del món, agafem un mapa i fem un radi d'acció. És a dir, tenim 2-3 dies per viatjar, tenim 15 dies. Depèn dels dies, aneu ampliant més o tancant més. Podem fer més quilòmetres, és a dir, la distància pot ser major o menor. I a partir d'aquí ja hi ha moltes destinacions que, evidentment, van caient. Amb totes aquestes coses ja vas descartant, exacte. Si només podem fer una escapada de 2-3 dies, no me n'aniré a Austràlia. És a dir, és evident. Doncs a partir d'aquí, quan tenim això, tenim el radi d'acció, és una mica triar també per gustos, és a dir, dins d'aquest radi d'acció, què hi ha? Doncs començar a fer una llista, agafar paper i bolígraf i començar a fer una llista de països, ciutats o el que vulguem en funció del que haguem marcat. I aquí hi haurà també llocs que ens aniran caient de la llista, perquè o ja hi haurem estat... O potser per pressupost ja no ens arriben... Bueno, és una altra de les coses. Aquí és quan entra el tercer factor, el pressupost. O també hi ha llocs on no ens fa cap gràcia anar-hi. És a dir, a vegades és una mica de... no ho sé. De dir, mira, doncs aquí no em ve de gust. Exacte. Jo ara busco una destinació més de platja o busco una destinació més de muntanya. Doncs aquí ja anirem descartant. Llavors, a partir d'aquí, jo faria, normalment el que acabem fent és una llisteta de 8-10 destinacions. És a dir, perquè si no ja això pot ser... Sí, exacte. I a partir d'aquí, 8-10 destinacions, aquí sí que entra el factor més important, que és el pressupost. I llavors, que al final és qui ho acaba gairebé marcant tot, Del tot. És a dir, et pots acabar trobant amb 3 o 4 destinacions al final que et queden sobre la taula i has d'acabar triant tu, però el pressupost és qui t'acabarà marcant on acabaràs anant. Perquè, clar, tu no pots plantejar-te tenir tinc 500 euros de pressupost, me'n vaig 4 dies a Nova York. Perquè amb els vols pràcticament se t'anirà tot i l'allotjament ja t'ho haurà menjat tot. Llavors aquí, què fem? Doncs un sondeig. Un primer sondeig de buscar quan valen els vols i quan val l'allotjament. És a dir, que són les... Ja vas veient amb quines pots anar triant i quines... Clar, les partides amb un viatge on se'n van més diners sempre són amb el transport. Bueno, transport, qui diu vols, diu tren, és a dir, o cotxe, si has de fer molts quilòmetres, la gasolina també, al final peatges, i els allotjaments, els tipus d'allotjaments. També hi ha moltes varietats d'allotjaments, no és el mateix anar a un hotel de 5 estrelles a un hostel amb habitacions compartides, evidentment. Però a partir d'aquí, anar triant, exacte. Doncs, Laia, moltíssimes gràcies amb aquest primer tast de com triar aquests consells per triar la destinació i benvinguda al Som-hi, que ens anirem retrobant per anar explicant aquesta secció dels viatges que segurament agradarà molt a la gent de casa. Explicarem trucs per fer-ho tot més fàcil i més econòmic, si pot ser. Sí, moltíssimes gràcies. I nosaltres el que fem ara és marxar cap a l'Espluga de Francolí, on segurament, ara que parlàvem de viatges, també ha de ser xulo viatjar i descobrir potser racons més amagats com són les coves que hi ha a l'Espluga de Francolí. I segurament si ho fas amb neoprè per dins les aigües i això ja ha de ser una experiència espectacular. Però què ha passat a les coves de l'Espluga de Francolí? Doncs que el nivell de l'aigua ha pujat massa i això ha fet que alguna part de les coves es tanqui i ha causat alguns problemes. El nostre company Xavier Lozano s'hi ha desplaçat fins allí per a veure si realment es poden visitar i en quin estat es troben.